per part del nostre grup municipal i així en este plenari que se pogueren donar les condolències i traslladar les condolències a la ciutat de la València, a la Junta de València, per la recent mort de la que va ser alcaldessa de la seva ciutat, doña Rita Barberà. I així m'agradaria que constara en l'acte i se poguera traslladar, i si hi ha algun grup polític que es vol afegir a aquest trasllat de les condolències, i si no, únicament per part del grup popular, que siga del grup popular de l'Ajuntament de Torrent. Moltes gràcies. Pues jo diria que en aquest sentit, per almenys per part del grup socialista, la resta de grups suposa que pot estar en la mateixa línia, en tant en quant que també va ser en 2 mandats presidenta de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, que ens representava a tots els municipis al marge de ser alcaldessa de València. Per la nostra part també se sumem a aquestes condolències. El portaveu de Guanyant té alguna cosa a dir sobre este particular? Sumem a la condolència. El senyor Campos? Estem totalment d'acord. El senyor Alabajos? Se sumem a la condolència. De acuerdo, señor secretario.